Seguim parlant d'ensenyament a la Garrotxa. Després de 16 anys en la direcció gerent de l'Escola Pia d'Olot, Miquel Àngel Zarza ha fet públic a través d'un comunicat la decisió de deixar el càrrec de director. Zarza considera que després de tants anys al capdavant és hora d'un canvi. Tot i aquesta decisió, aquest canvi no implica que abandoni la seva tasca com a docent. També ha aprofitat el comunicat per agrair a tots els companys i companyes que l'han acompanyat durant aquesta etapa. A partir de l'1 de setembre, el relleu de la direcció gerent el prendran Ferran Sala i el seu equip directiu.